el doctor Oriol Mitjà. Senyor Mitjà, bon dia, gràcies per acompanyar-nos. Hola, molt bon dia, gràcies per convidar-me. Si vostè fos conseller de Salut, permetria aquesta reobertura de l'oci nocturn? No, no. Volem tornar a tota velocitat al lloc d'on hauríem de fugir. I l'oci nocturn encara no és el moment perquè és una situació de gran risc on hi ha aglomeracions de gran nombre de persones sense possibilitat de distanciar-se. Vaja, és que la naturalesa de l'oci nocturn és que la gent s'ajunti, no? I per tant, en aquestes situacions com en les discoteques o els concerts on s'ajuntin centenars o milers de persones no són adients en aquest moment. I a més perquè les persones que hi anirien són aquelles que encara no estan vacunades, és a dir, que continuarien afavorint la transmissió de la infecció. I aleshores quan s'hauria de fer això? I com? Doncs quan estiguin aquestes persones vacunades i, entretant, doncs, afavorir els propers 2 mesos doncs, els passejos, les reunions a l'exterior, a la natura, a llocs amb poca densitat de població, quan entrin a un lloc tancat portar la mascareta. Si vols entrar a una discoteca, pots entrar si et fan un test d'antigen i pots mantenir també l'ús de protecció personal. I tenint en compte també amb el turisme, que importarà casos, és a dir, fent l'ús PCR. Per tant, la Covid no ha acabat i cal continuar utilitzant mesures de control no farmacològic mentre la vacuna, que és la mesura de control farmacològic, va assolint els nivells de cobertura adients. Avui coneixíem també que el Suprem deia que hi ha, per exemple, comunitats, com el cas de les Illes, que ja se li ha acabat la possibilitat de continuar amb el toc de queda. És una mesura que, en aquest cas, les administracions balears deien que era útil, no? per ells. Això creus que és una mala notícia, que el toc de queda s'hagi acabat o que s'estigui acabant? Sí, sí, totalment. El toc de queda era una d'aquelles mesures que, a més, havíem acceptat i entès molt bé, que limitava gran nombre de trobades i, sobretot, aquelles trobades de més risc en les quals més s'apropa la gent, els dos individus, i, per tant, hi ha més risc de transmissió i que també... jo crec que són algunes mesures que s'haurien de mantenir fins molt tard. Anem a veure. És a dir, estem en un moment de la pandèmia en què hi ha una percentatge de la població gran vacunat, però continua havent-hi risc de Covid i, sobretot, quedaran dos reservoris. Un són els nens que no estan vacunats, continuarà havent-hi transmissió en els nens. El segon és en persones estrangeres que poden venir de països on continua havent-hi transmissió i que, a més, en aquests països pot aparèixer una mutant d'escape vacunal, que vol dir que és una mutant resistent a les vacunes. Molt bé, això pel que fa a la transmissió, però pel que fa a les persones susceptibles, els vulnerables, el nostre país continua havent-hi una cohort de persones gran que per motius mèdics no han desenvolupat immunitat. És a dir, el 50% de persones trasplantades amb un trasplantament d'òrgan sòlid o que estan prenent medicaments per l'artritis reumatoidea, per la malaltia de Crohn o la malaltia inflamatòria intestinal, aquestes persones i d'altres no han desenvolupat anticossos i, per tant, estan en risc de tenir la Covid. Ara, si permetem, si ho obrim tot, permetem que torni a haver-hi transmissió, que els adolescents i els nens tornin a estar en contacte amb aquestes persones vulnerables o que arribin a mutants d'escapament vacunal, doncs aleshores estem infectant a vulnerables i tornarem a tenir morts. Anem a mirar les dades ara mateix. Dani, com estan? Doncs, de moment, i agafant l'argument del doctor Mitjà, la transmissió està augmentant perquè la tendència que vèiem ahir, que és que la velocitat de contagi sobrepassés l'1, per tant, que la pandèmia tornés a créixer a Catalunya, avui es consolida. Tenim una velocitat de contagi de 1,04, encara tocant aquest 1, però ja en el terreny del creixement. Tot i així, què veiem? Doncs que la capacitat assistencial, la pressió als hospitals continua disminuint perquè aquests nous casos es donen en els col·lectius no vacunats, que no tenen tantes possibilitats d'acabar a l'hospital. Per això el nombre d'ingressats es redueix, 25 persones menys, hi ha 659 ingressats. El nombre de pacients a l'UCI cau també en 3 persones, 231, i el nombre de funcions han estat de 12 en les últimes 24 hores. Doctor Mitjà, com hem d'interpretar aquestes dades, sobretot fixant-nos en la velocitat de contagi que veiem que ha tornat a superar la barrera de l'1? Sí, suposo que està relacionat efectivament amb que es vagin obrint els sectors i que torni a haver-hi molt de contacte entre persones. I, a més, les variants, elles volen sobreviure i, per tant, s'adapten. Quantes més restriccions els hi posem, elles es tornen més transmissibles i també s'intenten fer resistents a la vacuna. En aquest sentit, respecte a la variant de l'any passat, del març de l'any passat, del 2020, va aparèixer una segona variant, que era la britànica, que augmentava en un 50% la transmissibilitat. Ara ha aparegut una nova variant a l'Índia, que també augmenta un altre 50%. Per tant,
és dues vegades més transmissible que la soca original. I a Anglaterra, malgrat que els nivells de vacunació són molt elevats, doncs també estan veient increments de transmissió en zones focalitzades, amb fins i tot brots en algunes ciutats. Clar, el panorama que ens espera, almenys aquest mes, és acabar el mes, en principi, sense mascareta, o això apunta, i amb l'arribada del turisme de nou d'una forma més massiva o més considerable. És un error, això entenc, segons el seu plantejament, no? Clar, clar, penso que és massa ràpid, és a dir, reiterar la mateixa idea que la pandèmia no ha acabat i que hem d'assolir nivells de cobertura vacunal més elevats abans que no puguem avançar d'aquesta forma tan ràpida. És a dir, ens estem avançant entre un i dos mesos en l'obertura de seccions. És a dir, que hi hagi una altra onada no és descartable? No, a veure, segons com defineixis una onada, si defineixes una onada com una situació de col·lapse hospitalari perquè tots els llits d'UCI estan plens, això és molt improbable, precisament perquè les persones més grans, que són les que estan en risc de tenir una complicació, ja estan vacunades. Pel que fa a la vacunació, sí que hem de dir, Cristina, que està avançant a bon ritme. Sí, de fet, les xifres són molt bones. Gairebé 3 milions de persones a Catalunya ja han rebut la primera dosi de la vacuna i gairebé una quarta part de la població adulta ja té la pauta completa, és a dir, la primera i la segona dosi. I, mica en mica, doncs, es va baixant aquesta franja d'edat. De fet, ja s'ha començat a inocular la vacuna també als que es troben entre els 40 i els 49 anys. De fet, els nascuts entre el 71 i el 76 ja poden demanar cita, se'ls administrarà o bé la vacuna de Pfizer, o bé la de Moderna, o bé la de Janssen, que en aquest cas només té una sola dosi. Sobre les vacunes, de fet, vostè, doctor Mitjà, avui ha piulat que no s'hauria de vacunar amb Janssen grups d'edat de 40-49 anys. Deia que els riscos superen els beneficis. Això per què? Les decisions del risc-benefici s'han de prendre i ponderar en cada moment. És a dir, fa 6 mesos, quan la Covid era molt alta i hi havia gent que moria per Covid, aleshores el risc era gran i, per tant, el benefici de vacunar-se amb AstraZeneca era també molt elevat i es podien assumir uns pocs casos de trombes. No? Ara estem en una altra situació en la qual està morint molt poqueta gent i, en concret, en la franja d'edat de 40-49, que és on ho han prescrit, no ha mort ningú i, en canvi, sí que hi ha algun cas de tromba. Per tant, amb un risc inferior, el benefici ja no és tan clar i, sobretot, quan tens alternatives. És a dir, si tens alternatives de Pfizer Moderna, en un context de poca incidència, s'hauria d'evitar la vacunació amb Janssen. És a dir, el missatge ha de ser molt clar. Abans estava bé AstraZeneca, perquè el risc era elevat. La segona dosi d'AstraZeneca és molt segura, perquè una persona que no ha tingut efectes adversos amb la primera no en tindrà amb la segona, però no s'haurien d'administrar noves dosis ni d'AstraZeneca ni de Janssen, perquè en la situació actual, el risc és més elevat que el benefici. Però totes aquestes vacunes, per exemple, se saben ja si són segures totes les variants que abans m'explicava del coronavirus? Val, respecte a la vacunació, ens trobarem dos problemes. Un potencial problema és que vagi desapareguent la immunitat al llarg del temps, és a dir, la protecció clínica, és que una persona no emmalalteixi, està correlacionat amb el nivell d'anticossos i el nivell d'anticossos va disminuint amb el temps. Com la grip, diguéssim, que potser ens l'hem de posar un cop l'any. No, és a dir, això no ho sabem. Exacte. Encara, no? Ara hi ha discussions sobre si s'haurà de posar una tercera dosi de record per augmentar un altre cop els anticossos. El que sembla que és clar és que sí que queda una memòria, és a dir, que el cos se'n recorda i, per tant, la següent vegada que hagi de produir anticossos ho farà de forma molt més ràpida. I el que sembla és que la tercera dosi segurament serà necessària per les persones grans o per les persones immunodeprimides i està en dubte si serà necessària per la resta de la població. I per altra banda hi ha el problema de les variants resistents, que hi ha hagut una allau de publicacions estudiant aquestes noves variants. Com us deia, el virus intenta sobreviure i, per tant, vol escapar les vacunes. I cada cop que s'administra una vacuna, aquell virus té una oportunitat per seleccionar o per quedar seleccionat com a un virus resistent, no? Sabem ja que la variant britànica i la variant índia segueixen responent molt bé a la vacuna, però, en canvi, hi ha 3 articles recentment publicats al New England Journal of Medicine que ens expliquen que la eficàcia d'AstraZeneca podria disminuir amb la variant sud-africana.
Doctor Mitjà, moltes gràcies, com sempre, per acompanyar-nos i per les explicacions. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Adéu-siau.